L'Escola Mediterrània ha rebut el distintiu d'Escola Verda i ho ha celebrat amb una petita festa. És un dia molt especial perquè per l'Escola Mediterrània perquè aquest distintiu que rebem ens explica que hem fet les coses bé. Aquesta acreditació serveix per mostrar l'aposta del centre en projectes per la millora del medi ambient. Bueno, l'escola verda s'ha demanat des de sempre. L'escola ja fa, bueno, des del principi, des del començament, el que passa que ha costat, s'ha treballat molt i s'ha aconseguit ara. Per a nosaltres és un orgull, perquè els nostres fills estan aprenent que han d'estalviar aigua, que han d'estalviar llum, que han de treballar pel planeta i que, en definitiva, la terra no és nostra. El claustre de l'escola i els pares i les famílies estan fent un esforç perquè aquesta escola té un nivell de qualitat molt elevat i en aquest sentit el fet de treballar també amb el districte distintiu de l'Escola Verda demostra l'impuls que tenen, les ganes que tenen i sobretot l'estima que tenen per aquest centre. I és tan important obtindre el distintiu com també mantenir-lo i jo crec que segurament aquesta escola donarà exemple en aquest sentit. L'Escola Mediterrània participa en un projecte d'estalvi energètic junt amb la Marta Mata, que també ha rebut el distintiu. La iniciativa inclou la promoció del reciclatge i la separació de residus, la reutilització, el consum responsable, la promoció d'horts urbans i la millora ambiental de la ciutat. Aquesta festa per acreditar la tasca pel medi ambient del centre també ha servit per celebrar que el curs vinent l'Escola Mediterrània tindrà una línia oberta de P3.